a treballar. I si dius que no, diuen vale, els calés que et donem no t'ho donem pas, no vols treballar, nosaltres no ho matem. Així és com clar, no sé si a temes de país, sabeu quant està el paro d'Espanya actualment? Em sembla que és de 26,6%. 26,6, vale? El següent, si no recordo malament, és Grècia. 26. Aquí és el màxim. Sí, nosaltres som el màxim. Vale? El següent és Portugal amb un 16. Sí, vale? La mitja europea està, em sembla que voltant de l'11. Vale? Dinamarca, en temps de crisi, perquè és crisi, té 7, em sembla que era 6,9, no 6,4, 7. Vale? Als Estats Units està al 7,1. Sí, 7,1. Són 80 vegades. Perdó? Que són molt més que 8, però en proporció... Sí, però l'important és la proporció, no el número absolut. Que en proporció aquí és res. Sí, bueno, però el mateix aquí, en números absoluts, és una bestialitat, perquè Grècia té un 26, però no arriba ni als 1.000 milions, aquí tenim 6 cents. Vale? Això era Dinamarca i Japó té el 4. Ah? Japó té el 4, vale? No, jo només... Veient això, ara que estava parlant de temes de contractació, i tot això, saps anglès, no? Perquè una pregunta, tu d'aquí vols anar a estudiar a la universitat fora, a part d'anglès, parles d'algú més? És el que dèiem, no es parla anglès, però entenc que el professor tota una classe en anglès. Per això he preguntat, qui d'aquí parla? Jo puc parlar en anglès, però seguir una classe en anglès no. Doncs llavors no parlo. Jo dic parlar i entendre. Com a tema... No, entendre normalment és el contrari. Normalment entendre el pots entendre i parlar-lo costa més. Normalment, costa més parlar-lo. Però entendre normalment s'entén. Jo quan vaig arribar allà sabia anglès, entenia anglès, però en 2 anys has perfeccionat bastant. Sí, no és que hagi d'anar allà amb un nivell perfecte, has d'anar amb un nivell de que els entenguis i t'entenguin. Jo conec un nen que treballa amb mi ara, que és de Zamora, que estava a la universitat però estudiava una altra cosa i érem amics i al final jo em vaig xafar l'empresa que estava treballant. Quan va arribar allà, el tio, anglès, yes, hello, my name is Jose. No, because I don't speak good English. Sorry. Ara, el tio, sí, té un accent espanyol, però el tio ha perdut la por, l'entén, el xerro, li pot parlar del diccionari, ens entén d'ell. Però el tio ja ha perdut la por i tal. Si va arribar allà sabent anglès, però segurament com tu, no? De que ho sé, però em fa por, tinc vergonya, tal i qual, no sé què, però el tio allà, pim-pam, a base d'hòsties, i a base de més, doncs el tio ara, doncs, sí, riem molt, perquè si jo parlo malament, jo parlo pitjor, però està allà, parla, s'entenen, ens entenem i digue'm. Una cosa, tots els jocs així d'estudi avui, per així dir-ho, superiors, tots són en anglès, o sigui, no tens cap problema. No, allà a Dinamarca la majoria són en danès. El que passa que tenen alguns en anglès. No hi ha problema, això segons el que vulguis escollir. Segons el que vulguis escollir, que vulguis escollir. Jo no escolliré una carrera en danès, és posat. Per això m'ho penso. No, però les d'anglès sí. Si saps anglès pots accedir a l'anglès. En danès podries accedir si tinguessis un títol de danès. No, em refereixo en plan, m'agradaria fer el màster d'això, és que més em donen en danès. L'única solució és que estiguis allà, estudis danès, et treguis el títol de danès i després que vagis a la universitat a fer el danès no té sentit. No té sentit. Després no escriure una paraula en danès.
No, està clar, les universitats tenen un temari en anglès, uns màsters. Generalment els graus són tots en danès, la majoria en danès. Els màsters, com que volen captar gent de fora, també fan anglès i en danès. Has de triar, està clar, els que siguin en anglès, no té sentit. Tampoc no crec que t'agradi això. Buscar feina, val? El que he après jo d'allà de Dinamarca, com funciona Dinamarca i com podríeu vosaltres importar algunes coses aquí per tal de buscar feina. A Dinamarca funciona molt el que és el networking, el conèixer gent. Infojobs, no sé si encara existeix Infojobs, però empresas de trabajo temporal donde yo voy, dejo mi currículum y adiós muy buenas, allà això no funciona, ¿vale? Allà funciona el networking, el conèixer gent, el tenir amics, i no com aquí, que tenir amics vol dir, saps què vol dir, saps, no? Tinc un amigo, no, vol dir conèixer gent, perquè moltes ofertes de feina són de boca a boca. Escolta, no tinc feina, sí, tengo un amigo que busca gent. Em sembla, vaig dir una vegada, que com el 70 o 80% d'ofertes de treball no surten enlloc. Allà es fan molts events, i aquí em sembla que també se'n fan, o sigui que podríeu estar atents, molts events d'ajuntar gent, events de la indústria o grups de discussió sobre un tema. Allà funciona molt a posar-se en contacte directament amb l'empresa. No és una empresa de dir, toma, un currículum, hasta luego. No, és anar a l'empresa, informar-te de qui és l'empresa, informar-te, saber què li pots aportar a l'empresa, dir, escolta, no estic buscant feina, podria parlar si estava amb el responsable de recursos humans, i anar a vendre, anar a dir, no vinc a buscar feina, no, anar, en el meu cas, jo estic fent una tesi basada en estudis de profile, de persones, de jugadors, entendre la psicologia i com es pot utilitzar pel disseny. Doncs jo en el meu cas, jo sé que Ubisoft i Square Enix tenen departaments d'això. Doncs jo el que faré serà escriure Square Enix, perquè no estic a Canadà ni no estic a Suècia, escriure'ls i explicar, mira, soc això, estic fent això, m'interessa això, vosaltres teniu un departament que treballa amb això, crec que puc aportar la meva experiència amb això, m'agrada, no sé què, a més, aquí tens la meva tesi, mira-te-la, aviam què et sembla, aviam si t'interessa, tal. És a dir, vendre. Què tinc jo? Què puc oferir a l'empresa? I això, jo em sembla que vosaltres ho podríeu aportar. Quan aneu a buscar feina, no és hola, vinc a buscar feina, tinc aquest títol. Tinc el títol d'ASI o de DAI o de la universitat. No, és a dir, mira, jo sí, vinc a buscar feina, soc programador, però a més, vosaltres teniu una empresa, m'ho invento, que és el primer que em ve al cap. Tinc una empresa que està encarregada en fer gràfics per ordinador. I a mi resulta que m'agraden molt els gràfics per ordinador, i mira, tinc aquestes aplicacions que les he fet jo, aquesta demo i tal i qual, aplicacions de llums, textures, no sé què i tal, tinc aquestes demos i tal. M'agrada, jo crec que puc contribuir amb la teva empresa a desenvolupar productes que siguin en aquest camp. És una diferència substancial amb el de, hola, tinc el meu currículum amb el meu títol i truca'm si vols. Ja estic arribant a la fi. Tinc un apartat que es diu Espanya. Però bàsicament és cagar-me la mare que va per Espanya, dir que Espanya es desintegra, que les condicions són molt dolentes i que fugiu. No sé dir una cosa, que passa que no vull... Són certes coses que no... Espanya està molt cara. Més del que us diu. Llavors, és opinió personal. Teniu dues opcions. Dos, vàlides. Fugir com les rates. Jo soc una rata. Jo he abandonat el vaixell. Ho reconec, no m'importa. I la segona és lluitar per canviar. Si voleu quedar-vos, lluitar per canviar. La tercera, que més vàlida, és quedar-me i no fer res. És la menys vàlida de totes. Perquè ningú us ho solucionarà. Què vol dir? Si vosaltres voleu una feina, si vosaltres voleu no sé què,
o l'aneu a buscar fora o l'aneu a buscar aquí per collons, però no us quedeu a casa esperant que les coses no vindran, ni ningú us les solucionarà, polítics menys. Val? I si vols fer una rata com jo, cap problema, jo, Dinamarca té les seves coses bones i les seves coses dolentes, no és el paradís, també es passen molts malvins, però dolentes, el caràcter dels nòrdics no és com el nostre, no és com el nostre, és una gent molt participada, fer amics és difícil, fer amics danesos és difícil, jo generalment tots els amics que tinc no són, i la gent que conec que no són danesos no tenen amics danesos, és una societat molt tancada. Tu eres de la Plana de Vic? No? És que m'havien dit que el d'aquí era la societat. No, el que era jo soc de la Plana de Vic i la Plana de Vic són així, són com a conesos, són una gent molt tancada, però és perquè són així, és difícil, costa molt, si sabeu el que parlo, costa molt ficar-te dintre de grups i tal, però si vas a fora hi ha molta altra gent que també ve de fora i al final t'acabes fent grup amb la gent de fora. Espanyols no gaire, perquè pujo bastant més, però tinc els meus amics, 3-4 amics espanyols, que són els que ens coneixem al principi, que són bona gent i tal, però no ens barregem, generalment no ens barregem amb els espanyols perquè és molt i italians tenim no sé què, danesos també, perquè un dels meus companys té una xicota danesa i s'ha ficat dintre el mundillo danès i tal i qual, ella s'ha ficat, no? I bueno, de diferents nacionalitats un tinc del Nepal que viu aquí diverses nacionalitats et fas molt jo tinc un salari relativament baix. Si relativament baix vol dir que en números xifres absolutes és més alt que aquí. Si treballés totes les hores cobraria uns 1.800 euros mensuals, més. Clar, si agafem el barem espanyol, 1.800 euros mensuals és bastanta pasta, però és que allà resulta que la mitja són 3.000. Doncs amb això pel que uno, que és per sota la mitja, pau al voltant d'un 43% d'impostos. Però que no s'enganyen, que no s'embauquen, perquè aquí a Espanya també ho fareu, el que passa que no és normal. Perquè tu, quan fas IRPF, a tu et cobren un salari normal d'un 16 al 20%. El que tu no saps, o que la gent s'oblida de recordar, és que tu quan contractes alguna empresa està pagant, si no recordo malament, el 33% del salari de la seguretat social. I això ningú no parla, que això són impostos. O sigui que tu et sumen, o sigui que en veritat a tu t'estan traient un 33 que et treuen per l'empresa, que paga l'empresa però amb el teu nom, més calculem un 18%. Que en veritat no és un 18, perquè tu restes el 33, després el 18, o sigui, si fem una equivalència això potser seria un 16. Però bé, perquè ens entenem. 18% d'IRPF. Que això hi has de sumar també altres coses que treuen a la federació, que no sé què era, en el seu moment un 4, i un 2 o un 1. Al final tot això suma impostos de circulació, suma impostos d'aigua, suma impostos de les mesures i tot això. Suma-li impostos de... Ai, impostos, que vas que jo que tenemos impuestos en los bajos d'Europa. No, el que passa és que estan amagats. A Dinamarca, l'empresa a mi em dona els calés, me'ls dona a mi. Jo sóc el que pago, l'empresa no paga. Jo pago. Per això allà, jo no mínim pago el 36% més un 8% de més un 8% de no sé què, no sé, estan de més vale? Però pago això, al voltant d'un 43%, però ojo, el tipus impositiu màxim, que és relativament fàcil pagar-lo, és a dir, tu si tens una botiga pagues el màxim perquè ja els calés ja, o sigui, no és el ric, sinó la gent que tingui un salari més o menys al 30, però normal. Sabeu quan és? 75%. 75% del teu salari va cap a l'estat. I la gent cabrejada, clar que sí. Però bueno, relativament cabrejada, perquè ells saben que també estan fent un benefici pel que és. Impostos. Aquesta m'entén.
Aquí, a Espanya, i em sembla que és la mitja europea, es paga, quan tu compres un cotxe, l'impost de matriculació és el 20, 22, 23, 25%. Vale? Més preguntes. Quan es paga Dinamarca? Zero. Quan es paga a Dinamarca l'impost de circulació d'un cotxe? Zero. 50 Les coses que vol dir molt. Quan? 50 50%. 50%? No, 50 euros. No, 50 euros. El valor del cotxe. És a dir, aquí a Espanya compres un cotxe i del valor del cotxe pagues un tant per cent a l'Estat en quant a impost de matriculació. Molt bé, Un 70, un 80. 70 o 80. Xifres? Sí, totalment vist. No recordo una xifra exacta. 100% no farà perquè no. 175. Paguen quasi el doble del valor del cotxe en impost. Ahí lo tienes, ahí lo llevas. ¿Qué pasa? La gent va en bicicleta. La gent va en bicicleta, però no per no pagar el cotxe, sinó és que és tot un conjunt de mesures. És a dir, ells són molt més ecologistes. I està tot pensat. És a dir, si et compres un cotxe elèctric, no et cobren el 175%. Però per un cotxe de gasolina, 175%. I per la bici cobren Per la bici, no has de pagar res. No estic segur. No estic segur, però em sembla que no has de pagar. És que jo soc de les poques persones que estic vivint a Dinamarca sense bicicleta. Vaig en transport públic. Abans tenia la universitat literalment a 5 minuts caminant. Ara és de caminar una mica més, però... de transport públic com està? El transport públic, sí, el metro està molt bé, l'autobús està bé, preus són alts, un bitllet senzill és altíssim, un bitllet senzill de 2 zones són 24 corones, no recordo malament, és a dir que són 3 euros i pico, i un de 3 zones, que és fàcil a 3 zones, són 30 i pico corones, al canvi de són 5 euros. Som aquí. Aquí són 2, no? Aquí són 2 al senzill. Donat una, no? Però el que sí que té de bo és que ells fomenten el transport públic perquè un bitllet senzill és molt car, però si compres el bono mensual és molt car. El bono mensual de Dinamarca val més o menys el que costava el bono mensual a Madrid. I segur que per estudiar és bastant millor. Per estudiants no, per estudiants hi ha una oferta però només si vius al quinze. Només si vius al quinze, perquè totes les zones i tal t'ho donen molt més rebaixat. Però que sí que hi ha un canvi d'escala molt gros. Un, pagues molt, 10 baixa bastant, el mensual baixa una mica. Fins a arribar a l'equivalent de Madrid. Quan jo vaig estar a Madrid fa 3 anys, a Madrid em valia el bono mensual de la zona centre valia 40 i pico euros i em sembla que el bono que pago jo també per la zona central de Copenhague per 2 zones són 300 i pico corones. Canvis mensuals. Hi ha una diferència d'escala molt grossa. Per què? Perquè fomenten que la gent agafi el transport públic. Bueno, últim consell. Si voleu fer alguna cosa a la vida, sobretot els videojocs, ¿vale? Però sobretot a la vida, és oblideu-vos que heu nascut amb una cosa que es diu idea. Aquí tenim, per desgràcia, ens han inculcat de sempre la cultura del pelota. Faig alguna cosa avui i demà estic forrat. Surto a la tele, em tiro les ties aquestes dels models i porto un Ferrari. Oblideu-vos d'això. La cultura del pelotazo, oblideu-vos. Agafeu una cultura nòrdica, l'esforç. L'esforç, si us esforceu, al final, tindrà benefici. Exemples. Algú coneix Rovio? Empresa de videojocs. Sí. Angry Birds. Angry Birds no és el primer joc. S'han fet d'or. Angry Birds no és el primer. No sé quin és, però em sembla abans havíem fet com 30. Ningú els coneixia. Al 31, invento xifres. Al 31, Angry Birds. BioWare. Això BioWare, famosos, Mass Effect i tal. Mireu els orígens de BioWare. Abans de l'Everwinter Nights i tot això també van fer jocs relativament, si els mires avui en dia, putes. I si no recordo malament,
em sembla que era Remedy, creadors d'Alan Wake, de Max Payne, si no, els primers jocs eren un joc de cotxe. L'esforç. És l'esforç. Tu fas alguna cosa, tens unes idees, tens unes conviccions, les vas fent, no resisteixes, les mantens i al final obtindràs alguna cosa. El pelotazo, que és aquí l'espanyola, hostia, que esto, ¿sabes? Me he comprado un piso y estoy entre 2 años vendiendo paredones. Pelotazo que te cagas. Bien, tus hijos no van a poder tener pisos porque les has hinchado el precio. És així, el pelotazo, aquest serà el pelotazo molt bé, és esforç. Teniu una idea, feu-la, manteniu-la, si falla, la següent. Esforç. D'acord? Preguntes? Digue'm. Això que comentaves abans que cada empresa fa tal cosa i la gent que coneixes i tal, aquestes coses que no et queden? Diari, Twitter, coses d'aquesta, o del bar, o... Tenir amics. Per exemple, jo respecte a la universitat, la gent que ha estudiat avui. Aquesta gent, jo no soc gaire bon networking, no m'ha agradat mai, no soc una persona de networking, ni de peloteros, ni... Però, bueno, com a mínim conec aquesta gent, que sí, que alguns ho són, i jo si en algun moment jo tinc algun problema, doncs tindré algú que preguntar, escolta, coneixes algú que... A nivell de sectors, si tu coneixes un sector, t'has de moure en aquell sector, videojocs. T'has d'informar quan són les fires, quan són els events, si hi ha pàgines web que aglutin gent. Per exemple, l'E3. Si us agraden els videojocs, coneixereu l'E3. Vale? L'E3 no és només el que s'ensenya al públic. L'E3 també és un lloc per fer networking. Si tu anar a l'E3, allà per un expositor et costa una pasta, no recordo per una cosa, milers de dòlars, milers d'euros. Però ja fas contactes. Tu ja tens una idea, tens un joc, el que sigui, tu vas allà i coneixeràs el d'Ubisoft, el de l'Aerobe, el d'Electrònica, hòstia, mira, mi targetita, no sé què, no? Perquè tots esteu dins del sector. Sí, perquè a més, depenent de... O sigui, segons el tipus d'entrada, segons a quins jocs pots anar. Sí. Perquè tens diferències que si tens entrada VIP, votes... Aquestes, les VIP, són més que res perquè les més VIP, són per tenir accés a zones de meeting. A zones VIP de meeting, on tu potser podràs estar xerrant amb el jefe de l'Electrònica, amb el jefe d'Ubisoft, perquè són els VIP. I tu, si tens un projecte, que això és clar, tens un projecte, un joc, tens pasta, sí? Tu mires allà i els presentes. I potser et diuen que no, però ja s'han quedat amb la teva targeta, o tu tens la seva targeta. Sí, però per exemple, a Tokyo Game Show, que tinc uns pares que van anar a Japó, Sí. l'entrada era la mateixa, i podies, de fet, ells van estar al Kojima, saps? Allà... Però Japó, a vegades té... Jo conec l'E3 i Japó segurament funciona diferent perquè Japó té una mentalitat totalment. És probable que ells no funcionin en un network, perquè per la seva mentalitat és una societat jerarquitzada fins al seu... fins a l'extrem. Fins al cas curiós, temes de jerarquització. Final Fantasy XIII, coneixeu? L'heu jugat? Sí. És una porqueria. Un dels motius pel que és una porqueria és perquè ningú sabia què estaven fent. Estava tot tan jerarquitzat que ningú sabia què estava fent. Ningú. A mí me han dicho que pinte esto amarillo. Yo pinto esto amarillo. A mí me han dicho que model és esto. He fet aquest model que m'he deixat un mes i resulta que això, hòstia, un textur mapping, no sé què, 20.000 polígons, no sé què. Resulta que apareix en un escenari amb un racó de llunyania durant 2 segons. Això va passar a Final Fantasy. Van aprendre, Square Enix va aprendre això. Ningú sabia, i els tios, imagineu-vos, si no sabien què estaven fent, no van saber què estaven fent fins que van treure la demo. Quan van treure una demo, aquello, per provar, van dir, cony, doncs igual la fem més. És literal, això es pot llegir amb hi ha una revista de videojocs tal, que parla així a nivell de... no me'n recordo. No. Hi ha una pàgina que es diu Industry Geek o alguna cosa així. No era aquesta, però és el de Game Informer o no sé què, on fan una cosa que es diu... és una cosa que es disseccionen, quan s'ha acabat un joc, després de fer el joc, disseccionen el procés. I els creadors de Final Fantasy ho deien. És
si nosaltres no sabíem què estàvem fent, ningú tenia una visió global del projecte, ningú, i tothom anava cadascú a la seva bola. Va sortir el que va sortir, una cosa que bàsicament és un corredor que vas en línia recta apretant el botó. Perquè no sabíem què estàvem fent. Això deia, el Japó són tan jerarquitzats que no crec que facin gaire networking. Perquè a més ella ja saps que generalment entres en una empresa i estàs per tota la vida. Perquè has de fer una primera no me'n recordo és que no me'n recordo però és una que estava bé és que té un nom en anglès i no me'n recordo el nom, però és Postmortem. Busqueu Postmortem de jocs. Sí, bueno, Postmortem són moltes altres coses, però posa Games. Postmortem Games o Postmortem Design o Games Development. Vale? Això, els dissenyadors parlen de quins problemes han tingut, quins no han tingut, i, vale? Game Developers Magazine, em sembla que era aquella. Aquesta? Sí, em sembla que era aquesta. Aquesta fan... Jo he llegit diversos que tenen bastant postmortems on expliquen que un joc punts forts, punts febles del disseny i tot això. Jo vaig llegir una d'aquestes i més preguntes? A l'hora de quan vaig estar parlant sobre si t'havies d'especialitzar o no o ser una mica així depèn si era petita, gran... Depèn, si és una empresa petita com més polivalent sigueu millor. Si és una empresa gran Ubisoft Electronic Arts podeu tenir diferents tipus de perfils. Hi ha el perfil de la persona que està molt especialitzada en alguna cosa. El tio que pica codi de networking és pica codi de networking. El tio que fa models, modelatge de personatges, fa modelatge de personatges. Però també m'han comentat, i això és nou per mi, que també a vegades existeixen molts càrrecs intermitjos de comunicació entre departaments. I aquesta gent sí que han de tenir una mica una visió. Perquè si tu has de... Com que és tanta gent, algú s'encarregarà a vegades de sincronitzar el departament d'art amb el departament tècnic. La persona que està aquí al mig ha de saber una mica d'aquí. Perquè si tu ets tècnic no tens el d'art, i si tens el d'art no tens que fer gestionar una pantalla tot el dia. Però en una empresa petita, si nosaltres aquí volem muntar una empresa petita, doncs, com més polivalent, si sou 3 persones, per collons heu de ser polivalents. Perquè no pot un picar codi, l'altre fer art, i l'altre, no sé, que tots toquen una mica. Dígame. No, antes de acabar, porque creo que ahora nervios ya construidos. Sí. Quería hacer 2 observaciones. Una es una pregunta que te quiero hacer, a ver cómo sale. Y quiero hacerlo con todo. Entonces, uno, lo que has dicho, que tenéis 2 caminos, ¿no? Uno es salir, como has dicho tú, pero el otro es quedarse para cambiar, y eso es verdad. Quizás es más duro o no, porque salir no debe ser nada fácil tampoco. No debe ser nada fácil. No debe ser nada fácil. Y tenéis exalumnos, compañeros vuestros, que están aquí, que os he hablado una vez de ellos, que con su proyecto de siempre se han montado una empresa, se están peleando cada día por tirar adelante aquí, ¿vale? Y no está siendo nada fácil tampoco, ¿vale? Pero también se consigue. Y me hace gracia porque coincide algo. Si juntásemos a los 3, estaríais diciendo lo mismo. Esfuerzo, constancia, responsabilidad, moverse, ir a ferias. Estaríais hablando... Me hace gracia, ¿no? Porque es la misma historia. Uno esforzándose en ir fuera, el inglés, el tal, y los otros esforzándose en quedarse aquí e intentar luchar contra el sistema establecido, intentar cambiar cosas, ¿vale? Esa era la observación que me... Bueno, igual les digo que vengan a hacer una charla y darán el otro punto de vista, porque es que es muy parecido y a la vez con sus diferencias, ¿vale? Y entonces la otra sí que era una pregunta que me gusta hacer a veces al principio de curso. Este año no sé si la he hecho, ¿vale? Entonces te la hago este año aquí. Si tocase la lotería, ¿qué harías? ¿Yo? Sí. Si me tocase la lotería, pues seguramente lo primero que haría sería irme a dar la vuelta al mundo con una mochila. Con una mochila, vale, ¿y después? Después intentaría montar algún negocio. No me hace mucha gracia que dice gente, no, me voy a comprar un coche, una casa. Yo haría lo que yo quisiera hacer. Es que esta pregunta tan tonta te suele dar un poco un grupo de gente inquietudes, ¿vale?
un viaje vuelto al mundo con una mochila ya para mí indica muchas cosas, ¿vale? No es ir a un resort, supongo, y quedarme allí en la hamaca tomando el sol, supongo que estás buscando otra cosa ya por el hecho de ir con la mochila. Y vuelvo, y con lo que he aprendido, que seguro que he aprendido un huevo de cosas, monto un negocio, ¿vale? Y creo que estaréis de acuerdo que aquí muchos habréis pensado en el coche, en la casa, en pulíroslo, en no sé qué, y cuando no tengáis nada, ¿qué tenéis? No sé si es verdad o no, ¿eh? Pero yo lo que digo es que la gente que responde eso, la mayoría, responde eso porque te han inculcado desde pequeño que tienes que hacer eso. Pero porque el sistema se basa en eso. El sistema se basa en que tú gastas. No en que hagas lo que tú quieres. Se basa en que tú gastes. Y hasta incluso hasta que te endeudes para que estés esclavizado con ellos y pagues más. Y te dicen, Ferrari, Cristiano Ronaldo, tengo que no sé cómo Cristiano Ronaldo. Porque yo soy en la televisión, yo soy un mierda. Yo quiero ser como él, tengo que comprarme un Ferrari. Te han inculcado eso. Es lo que te han metido en la cabeza. Y salir de eso, que es la visión, antes de que os vayáis. ¿Quién de aquí conoce la alegoría de la caverna de Platón? Es brillante. Os recomiendo que las leáis y las leáis, porque esto os dará explicación a muchas de estas personas. ¿Qué es lo que yo conozco? ¿Qué es lo que creo que es realidad? Y qué es más allá de lo que conozco? Si no hay más preguntas,